Hola, bon dia a tothom. Anem a començar la segona jornada del segon fòrum Primavera. Moltes gràcies a tots per la seva assistència ahir i avui. I per començar la jornada d'avui, en Carles Agustí, que és comissionat de Participació Ciutadana i Associacionisme a l'Ajuntament de Barcelona, que acull la Secretaria Tècnica de l'OIDP, farà una presentació sobre l'Observatori Internacional de la Democràcia Participativa. Molt bé, bon dia. La primera sessió sempre és complicada, en tot cas ahir ja va haver una obertura, però novament donar-vos les gràcies en nom de l'Ajuntament de Barcelona per la vostra assistència aquí, tant els que sou d'associacions d'aquí com els que no sou d'associacions i veniu a participar o a fer de ponents, com els que veniu de fora, tant de l'estat espanyol com d'àmbit internacional. Jo el que us faré per obrir la jornada d'avui és una presentació de què és l'OIDP, l'Observatori Internacional de la Democràcia Participativa, què és, quines funcions té i el per què existeix. L'OIDP és una de les organitzacions que col·labora en l'organització d'aquesta jornada, valgui la redundància, i de fet aquesta jornada forma part de l'activitat d'un dels grups de treball de l'OIDP o del grup de treball de l'OIDP que ha funcionat durant aquest any 2013-2014. L'OIDP funciona com les temporades futbolístiques, no amb els anys naturals. Un grup de treball que està titulat El paper de les associacions en la participació ciutadana, i aquesta jornada s'ha concebut com de reflexió, com de treball dins d'aquest grup de treball. A nivell internacional hi ha interès pel paper de l'associacionisme en la participació ciutadana. No a tot arreu tenen el nivell d'associacionisme, el número d'associacions o la implicació ciutadana que hi ha a Barcelona o que hi ha a Catalunya o inclús a l'estat espanyol, i per això hi ha interès en veure l'enfoc. També és curiós o interessant veure la relació voluntariat-associació. Determinades parts, per exemple a l'estat espanyol, es prioritza el concepte voluntariat per sobre del d'associacionisme, al contrari d'aquí. Tot això forma part també de la reflexió del grup de treball internacional de l'OIDP. L'OIDP és una organització, com podeu veure, Observatori Internacional de la Democràcia Participativa, una xarxa de més de 600 ciutats i institucions de tot el món. Es diu, la O d'OIDP és observatori, perquè va començar com a tal, un conjunt de ciutats, un conjunt d'observatoris de participació ciutadana, però realment és una O que amb el temps ha esdevingut més una O d'organització que una O d'observatori. I de fet hi ha debat dins de l'organització sobre si ha d'haver directament un canvi de nom, perquè a la pràctica l'OIDP actua com l'Organització Internacional de la Democràcia Participativa. Com veiem aquí té, el número va variant, de fet qui m'ha presentat abans és el gerent de l'OIDP, i ho sap, el número va variant constantment, posem més de 600 perquè cada dia varia, són 600, ja a prop de 650 ciutats i institucions relacionades amb democràcia, relacionades amb governança, amb participació ciutadana de tot el món. L'objectiu principal de l'OIDP, si se n'ha de dir un, és l'intercanvi d'experiències. L'intercanvi d'experiències entre els membres, un intercanvi d'experiències de participació ciutadana, o sigui, de relació administració-ciutadans a nivell mundial. Fonamental la innovació en la participació ciutadana, més en grans ciutats o a nivell, ja no diguem a nivell regional o nacional, amb administracions de gran dimensió i amb poblacions de gran dimensió, on per tant la tecnologia entra a jugar un paper important i la tecnologia, com sabem, es renova gairebé dia a dia. Fer-ne un seguiment és fonamental i el millor seguiment que hi ha és l'intercanvi d'experiències. Com dèiem, aquí posa 615 ciutats de 56 països diferents, aquesta xifra s'ha incrementat ja lleugerament. La distribució dels membres seria aproximadament aquesta, cada bola, com si la bola és més gran, evidentment vol dir que hi ha més membres. De fet, l'origen de l'OIDP és un projecte de la Unió Europea, Urbal, que us sonarà a tots, un projecte dins d'Urbal, que es va iniciar al sud d'Europa i a Sud-amèrica.
amb centres a Barcelona i a Porto Alegre. És per aquest motiu que al voltant de Barcelona i de Porto Alegre la bola és més gran i que per Europa, sobretot sud d'Europa i Sud-amèrica, hi ha més boles i més grans, si m'ho permeteu dir d'aquesta manera. De totes maneres, fruit d'aquells 8-9 primers observatoris que hi va haver, bàsicament focalitzats al sud d'Europa i a Sud-amèrica, l'OIDP ha anat creixent fins a aquests avui 630 i escaig ciutats i institucions i s'ha anat estenent per al món. L'OIDP s'organitza per el que en diem antenes regionals. La seu mundial és a Barcelona i hi ha dues antenes regionals, una Porto Alegre, el soci inicial i el soci fonamental de l'OIDP, que fa d'antena regional per Sud-amèrica, i una altra més recent a Dakar, que fa d'antena regional per Àfrica, on l'OIDP els darrers 2-3 anys està tenint una extensió molt gran, està creixent molt. De fet, la majoria d'associats que anem fent són d'Àfrica, fruit de la gran tasca que està fent la nostra antena regional a l'Àfrica. Altres espais en extensió, Nord-amèrica i especialment als Estats Units. Aquest darrer any hem començat a fer molts associats dels Estats Units, arrel d'un parell de congressos en els quals s'ha convidat a l'OIDP, i hi ha molt interès a Nord-amèrica, en OIDP, i en contactar amb el món i en intercanvi d'experiències. Per tant, un creixement important per Nord-amèrica. I la part que ens costaria més és Àsia-Oceania, on estem començant ara. A Àsia, realment, arrel de l'Smart City Congress de Kyoto i alguna altra experiència, s'ha anat creixent una mica, comença a haver alguns associats, el mateix que passa a Oceania, però realment Àsia i Oceania ens quedaria molt terreny encara per córrer. Però sí que, com podeu veure, hi ha una voluntat, evidentment, d'organització mundial. Dic a Nord-amèrica, pel nord d'Amèrica, Estats Units, Canadà, tindrem probablement en els propers mesos una altra antena regional. Ens faltarà Àsia i Oceania. Parlàvem d'intercanvi d'experiències. L'OIDP bàsicament és això, com us deia. L'interès fonamental, a banda de tot l'altre que vulgueu, és intercanvi d'experiències. Això intenta ser una foto de les experiències que circulen dins de l'OIDP, que circulen pel món, agrupada. Després això ho podríem disseccionar de moltes maneres. Entenc que la sessió d'avui és de presentació de l'OIDP, no d'anàlisi de les experiències, però sí que una diapositiva la volia posar. I si ho agrupem, es pot agrupar en dos grans grups d'experiències participatives, els pressupostos participatius i el govern obert i diverses variants del mateix. En aquest intent de situar-ho sobre el mapa, evidentment el color blau és pressupostos participatius i l'altre govern obert, podem veure com a nivell mundial la gran experiència de participació ciutadana són els pressupostos participatius, pràcticament en exclusiva a moltes parts del món. A Sud-amèrica alguna experiència de govern obert, Argentina, alguna més, però sobretot és pressupostos participatius, il·luminats, evidentment, per Porto Alegre. A Àfrica, quan es parla de participació ciutadana, es parla del concepte de descentralització. L'administració encara està, diguem-ne, uns anys enrere, els municipis no tenen pràcticament cap poder, tant parlar de participació ciutadana ja és parlar de descentralització, i el 100% pràcticament de les experiències són pressupostos participatius. A Nord-amèrica, que és el bressol del govern obert, també hi ha predomini dels pressupostos participatius, tot i que ja sí que ja trobem algunes experiències de govern obert, que si bé fa anys que existeix, qui llença el concepte i ordena és, diguem-ne, la precampanya, la primera precampanya a l'entorn de l'actual president Barack Obama. I a Europa seria una mica al revés. A Europa predominen, és l'únic lloc del món on predominen més els governs oberts que els pressupostos participatius. A la resta del món ens costa més analitzar-ho, com us deia, perquè no tenim tants associats. Quan parlem de govern obert, pot ser experiències de govern obert complet o poden ser experiències parcials de govern obert. Parlem de govern obert, com sabeu, govern obert és la conjunció en una sola estratègia de participació ciutadana, transparència i open data, influït tot plegat pel principi de col·laboració,
que vol dir col·laboració dins de la pròpia administració, col·laboració amb les altres administracions, col·laboració amb les associacions, col·laboració amb les empreses i col·laboració amb la ciutadania. Tot plegat, tot conjunt, és govern obert. Si bé hi ha moltes experiències, o sigui, de govern obert conjuntes, hi ha poques experiències a nivell mundial, certament. Ara, parcials en trobem moltes. Molts open dates, molts portals de transparència i què dir de la participació ciutadana amb una llarga trajectòria a nivell municipal, entre altres. Quan situàvem el mapa anterior govern obert, situem tant les experiències globals de govern obert com les parcials. Si només haguéssim situat les globals, les boles de color rosa, diguem, serien bastant menors. Subliminalment no puc evitar col·locar-vos una diapositiva del nou govern obert de Barcelona, que té 2 mesos de vida i que us convidem a visitar, governobert.bcn.cat. Tornem a l'OIDP. Com treballa l'OIDP? Intercanvi d'experiències. Aquest intercanvi d'experiències es fa bàsicament, començo per baix, a través del web, evidentment de manera interactiva, de manera digital, a través d'un website que és consultable per qualsevol ciutadà, que hi ha unes parts que són només per socis, però és consultable per qualsevol ciutadà, i allà és on els associats intercanvien experiències, col·loquen noves pràctiques, noves experiències que volen ensenyar al món. Evidentment, si estem al segle XXI, a l'era digital, parlant de participació ciutadana, el concepte compartir, que és el que mana avui a les xarxes socials, és bàsic dins de l'OIDP. Una experiència pròpia no te la guardis per tu, sinó que llueix-la i comparteix. Més enllà del web, el congrés anual, ara torno al primer punt, l'OIDP celebra un congrés anual, l'organitza la presidència, que és rotatòria, una presidència que dura un any, que és qui s'encarrega d'organitzar el congrés. La secretaria general l'ostenta Barcelona. El congrés l'any passat es va realitzar a la ciutat portuguesa de Cascais, que és qui ostentava la presidència. L'anterior va ser Porto Alegre, per exemple. Aquest any la presidència l'ostenta la ciutat de Canoas, que és una ciutat de Brasil, també de Rio Grande do Sul, el mateix estat de Porto Alegre. En el propi congrés es tria la següent presidència. Ara mateix tenim 2 precandidatures que com encara no s'han formalitzat no puc dir quines són, però ja hi ha 2 precandidatures a presidir l'OIDP, agafar el testimoni de Canoas, que ara aquest nou període 2014-2015. El congrés és un congrés internacional on es debat sobre participació ciutadana en sentit global i al qual evidentment esteu convidats a informar-vos i a venir. Hi ha una distinció de bona pràctica en participació ciutadana que dona la Secretaria General, o sigui Barcelona. Hi ha un jurat, normalment un jurat ample, aquest any eren pràcticament 30 ciutats i institucions fent de jurat, candidatures també 20 i escaig, que tria la millor pràctica en participació ciutadana a nivell mundial i es dona la distinció en el marc del Congrés. L'any passat la ciutat guanyadora va ser Lisboa, fa 2 anys la ciutat guanyadora va ser Madrid, i veurem qui guanya aquest any. De fet el jurat ha fallat, com jo el presideixo sé qui ha guanyat però no us ho puc dir, fins al Congrés de Canoas. Finalment, grups de treball. Parlàvem que aquí mateix ara estem en un grup de treball de l'OIDP que té moltes funcions, bàsicament té una vida digital per correu electrònic i altres eines de comunicació digital, però també presencial aprofitant esdeveniments internacionals com aquest. Grups de treball, com dèiem, aquest any en funciona un, es proposen en el marc del Congrés, tenen un any de vida i el que funciona aquest any és a proposta de Barcelona, i m'agradaria remarcar a proposta de les associacions de Barcelona, no de l'Ajuntament de Barcelona, concretament és el Consell d'Associacions de Barcelona qui va suggerir treballar sobre el paper de les associacions en la participació ciutadana. Això ho va proposar Barcelona al Congrés de l'OIDP, es va acceptar i aquest grup està funcionant amb bastants adherits i bastantes aportacions, entre altres les que surtin d'aquest propi congrés.
I una mica de context, si em permeteu, per què l'OIDP, quin sentit té l'OIDP, per què creix d'aquesta manera, no? En 2 anys hem doblat, en un any o 2 hem doblat el número d'associats pràcticament, hi ha un interès. Doncs un context evidentment mundial amb diferents matisos segons el continent del qual parlem. No és el mateix el llenguatge a Europa que a Sud-amèrica, que a Nord-amèrica i encara menys a Àfrica i Àsia, però sí que en general i sobretot al món occidental vivim un moment que en podem dir de crisi de la política. Podem discutir si la manera de dir-ho és la més adient o no. Crisi de la política en tot cas és una, marcada per una distància i desconfiança dels ciutadans cap a la política, en la qual s'hi situa tot, partits, administració, governs, absolutament de tot. En tot cas aquesta distància hi és, aquesta desconfiança hi és, aquesta necessitat de renovar i repensar la democràcia hi és, i la demanda dels ciutadans de fer-ho cap a models més transparents, més participatius, més oberts, és clara. I les respostes de les administracions, i aquest és l'objectiu de l'OIDP, comença a ser-ho també en aquest sentit. M'agradaria remarcar un context de crisi de la política en el qual tots en som responsables, ciutadans, mitjans de comunicació i la part política, perquè de fet tots som polítics, la governança és responsabilitat de tots, tots som responsables tant de les seves causes com de les seves solucions. Un context de crisi de la política que, molt breument, amb això doncs no m'hi allargaré gaire, això és una representació de moltíssimes que en pot haver, en aquest cas centrada a nivell de comunicació. En pocs anys hem passat del model de dalt al model de baix. El model de dalt, pre-revolució digital, era un model on els governs, on la política contenia la informació, podia fer estratègia inclús amb la comunicació, davant d'una societat passiva, no perquè fos passiva, perquè no ho era, però sí passiva en el sentit que tenia pocs canals d'expressió, molt pocs canals d'expressió. Més enllà de la manifestació, és l'època de les cartes al director, és l'època, no hi havia encara revolució digital. Passem en pocs anys al model de sota, catalitzat per la revolució digital, però no causat per la revolució digital. Jo estic convençut que sense aquesta estaríem igualment al model de baix. En tot cas, el que ha fet la revolució digital és accelerar en 5 anys el que potser hagués trigat 20. I una societat que s'ha mogut, que ha avançat més preparada, més formada, més madura democràticament, amb més ganes de participar, amb més ganes d'implicar-se, davant d'una administració que no ha avançat tant. Jo crec que aquí està una mica la clau del per què la distància. La societat ha progressat molt i la política en general no. Els partits poquíssim, les administracions una mica més, però poc. I es produeix aquesta distància. I bàsicament avui tenim aquest model de societat formada, aquest model de societat inquieta, amb una democràcia ja més avançada, més madura, que la globalització ha permès connectar tothom amb tothom i per tant hi ha molta més força i molts més arguments i sobretot multiplicitat de canals per expressar-se. De manera que la informació canvia de costat. Ja no l'ostenten els governs, ja no l'ostenten l'administració. És un model com pot ser un altre. Això és un canvi de paradigma absolut i la política o s'hi adapta o s'hi adapta. És un sí o sí. Hem de treballar nous models. I molt breument, objectius de la participació ciutadana. Serveix, evidentment, l'OIDP utilitza aquests paradigmes de manera molt bàsica per difondre els seus objectius. És proporcionar als ciutadans i ciutadanes canals clars i coneguts a través dels quals puguin expressar les seves opinions i ser sensibles a aquestes amb la finalitat d'internalitzar les seves peticions i oferir-los una resposta. Els que sou de Barcelona, alguns us pot sonar perquè a Barcelona fem servir aquesta mateixa frase per definir el nostre model, i que al final és un model que el que situa és canals, interiorització, resposta. Els 3 moments bàsics, quan anem pel món, doncs així ho expliquem, els 3 moments bàsics de la participació ciutadana, que si un d'ells falla ja no hi ha participació ciutadana real. Si no hi ha canals, és evident, el ciutadà no es pot expressar. Si els governs, l'administració no interioritza
no és participació ciutadana real, estaríem davant d'experiències del que se'n diu cortines de fum, n'hem viscut moltes al llarg dels anys 80, anys 90, grans experiències participatives mobilitzant ciutadans, mobilitzant pressupostos, però que a la pràctica no incidien en la governança, no incidien en els projectes, i resposta, fonamental que els ciutadans tinguin resposta, si no desincentiva. Inclús un ciutadà pot haver influït en un projecte concret, però si no obté la resposta no se sent motivat a tornar a participar. Bàsicament això està en la presentació de què és l'OIDP, el per què de l'OIDP, en què consisteix, com funciona i una mica d'ideari, com i què, i convidar-vos al Congrés Anual de l'OIDP a la ciutat de Canoas, Brasil. Les dates, com veieu, hi ha un error aquí, 3, 4 i 5, entenc, molt proper al Mundial, però abans del Mundial, aquest any doncs, és abans del Congrés per no coincidir amb el Mundial. Trobareu la informació al web de l'OIDP, oidp.net, o si poseu Ajuntament de Canoas, doncs segur que ja surt informació de la 14a conferència de l'Observatori, a la qual esteu, doncs, evidentment, tots convidats a venir. I això és tot, moltes gràcies. No sé si hem de fer ara alguna pregunta, alguna cosa. No sé si algun organitzador ens diu si hi ha preguntes o no. S'entén que sí, no? Si algú vol fer alguna pregunta, doncs crec que tenim... Sí? Hi ha alguna pregunta, alguna qüestió? Per allà. Ja està? Doncs si no hi ha preguntes ho deixem per la següent sessió, que els tenim tots aquí. Benvinguts i moltes gràcies.